Doncs soc la Magda Bes i Esmel, sempre això de les mares m'agrada dir-ho. T'he de mirar tu o la càmera? Sí, soc Manabó Fegó i vinc en representació del grup de joves per la transició ecosocial. Em dic Andrea i vinc del CENIAT. La idea que tenia és que era una trobada importantíssima per fer, perquè l'educació és bàsica i és elemental de tirar endavant i veníem il·lusionada de què serviria. El fet de que tothom hagi vingut sense cap motxilla darrere, és a dir, que no hi hagi hagut aquests privilegis de jo vinc d'això, soc el responsable o la responsable de X, això crec que ha ajudat molt a que no hi haguessin unes jerarquies i que la gent, diguéssim, s'autocensurés i crec que ha enriquit això. Al final, tindre persones de diferents edats. Per una banda, els joves som els que patirem d'alguna manera més el canvi climàtic, però les persones grans, amb els temes de la calor, per exemple, aquí a Catalunya, són els que la pateixen més ara, no? Per tant, aquest diàleg entre els dos grups d'edat crec que és molt important i ha sigut, crec que, meravellós, la veritat. Jo, per parlar del valor de la veu de la infància, sempre poso el mateix exemple. Posem una persona que ha de desenvolupar una aplicació i aquesta persona, per millorar aquesta aplicació, necessita preguntar a una persona que hagi fet servir, que en aquest cas és l'usuari. Per què, quan parlem d'educació, no podem fer el mateix? És a dir, al final, quins són els usuaris de l'educació? Els alumnes. I com a infants tenim aquest poder de viure dintre del sistema i tenir aquest valor de rebre, diguem, l'educació, el tractament, tenir la nostra opinió i poder-la expressar. I crec que el valor de la veu dels infants està precisament en el coneixement i també en el fet de que no ens quedem molt amb la idea bàsica, diguem, perquè aquesta part de la infància sempre ve amb la imaginació. I crec que és molt important també a l'hora d'opinar saber tenir aquesta creativitat. A mi el que sí que m'ha ressonat molt és com la necessitat de fer un canvi de paradigma, la necessitat de trencar amb aquesta desconnexió que tenim amb la natura, trencar amb aquesta desconnexió d'una educació basada purament en conceptes teòrics i transicionar, que ja s'està fent, però continuar-ho fent cap a un altre sistema alternatiu d'educació molt més basat en l'experiència, en la comunitat, en la cooperació i no tant la competitivitat o la individualitat, que malauradament encara estem en una societat molt individualista i que els sistemes de producció i consum segueixen basant-se en l'extractivisme, en l'explotació, en les desigualtats, acaben generant desigualtats i per tant cal des de l'educació tractar tots aquests valors, aquests temes perquè s'acabi creant una societat com la que volem realment, una societat més justa, més igualitària i més sostenible.